Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, us vull agrair que ens cediu un petit espai a la Direcció General de Joventut per dirigir-vos unes paraules a la vostra trobada de monitors. Com sabeu, l'educació en el lleure en els darrers mesos ha tingut un paper cabdal en l'acompanyament dels infants i dels joves del nostre país. Els monitors i monitores us heu sobreposat a la pandèmia, heu estat al peu del canó, al costat dels infants i joves, heu adaptat l'activitat en tot moment, per tant, us heu adaptat als canvis constants, heu passat a modalitat online, ara, per sort, podem tornar a la presencialitat, encara ens queda aconseguir doncs, la pernoctació fora de la comarca, i aquesta és la intenció, a poc, en les desescalades futures, poder anar obrint al màxim per intentar recuperar un escenari més normal del que ens hem trobat els darrers mesos. Sabem que alguns de vosaltres estareu cansats, estareu esgotats, perquè portem ja gairebé un any de pandèmia gestionant aquesta situació, però també sabem que allò que us mou i allò que us fa cada dissabte tornar a l'esplai és el motor de l'educació en el lleure. Entre ells, canviar la societat, formar ciutadans crítics i crítiques amb la societat que tenim i al cap i a la fi doncs, deixar el món millor del que ens els hem trobat. En aquest sentit, ens volem refermar de nou des de Joventut en el nostre suport incondicional a l'educació en el lleure. Ens teniu, com sempre, per al suport màxim, però també ens teniu per apretar quan calgui i quan aquelles coses que creieu que no fem bé, dins-ho. Per tant, us demanem que seguim treballant conjuntament. Creiem des de Joventut fermament doncs, que és la millor manera de posar l'educació en el lleure on es mereix, en una primera plana, com ho vam aconseguir aquest estiu. Així que us envio una abraçada molt forta i un escalf molt fort, esperant que ens puguem trobar presencial d'aquí uns mesos i que seguiu, doncs, com fins ara, fent la tasca que us ocupa, acompanyant els infants i joves del nostre país, que és més necessari que mai. Una abraçada. Ja estem arribant al final de la trobada de monitors i monitores i en aquest moment és moment d'agrair no, a les persones que ho han fet possible, a la comissió per la feina feta, al Consell Directiu, a l'equip tècnic, a tots els monitors i monitores que heu participat durant tota aquesta setmana als diferents reptes, que en breus minuts en sabrem el resultat, i a tots i totes vosaltres, els que heu estat aquest matí a les formacions. Esperem realment que n'hagueu dit d'avui i de tota la setmana. Recordeu que tots els materials i tot el treballat estarà disponible també a la web del moviment, com acostumem a fer sempre, perquè també ho pugueu compartir i ho feu extensiu a la resta dels vostres equips. Mireu, fa un any iniciàvem el confinament provocat per la Covid-19. De fet, fa més o menys aquest any no, que els nostres locals dels centres i clubs d'esplai quedaven tancats. Esperàvem per pocs dies, però al final la cosa es va allargar molt més del que esperàvem. Això no ens va fer aturar, ens vam reinventar, vam començar a fer reptes online, intentant arribar, i en alguns llocs amb dificultats, a tots els infants i joves que participaven de les nostres activitats. Va arribar l'estiu, alguns de vosaltres vau poder fer les activitats, unes activitats amb unes condicions diferents del que normalment estàvem acostumats. Però això no ens va aturar, vam poder fer-les i vam demostrar que el lleure era segur i necessari també per aquests infants. Vam iniciar un curs que ha sigut un anar i venir. Ara sí, ara no, ara online, ara presencial. De fet, estem acabant el segon trimestre, mirem ja cap al tercer i mirem a l'estiu. Un estiu que no serà segur com el del 2019, però amb els aprenentatges adquirits segur que podrem adaptar molt millor aquestes activitats i arribar a molts més infants que no va ser possible l'estiu passat. Un estiu que serà el final d'un curs realment molt, molt, molt atípic, on no ens hem cansat de repetir que el lleure és necessari i segur pels nostres infants i joves. Les activitats de lleure són espais d'aprenentatge i de socialització per a ells, espais educatius i espais segurs, espais necessaris pel seu desenvolupament. Si tot hagués sigut normal, no? I parlem de normal, ens haguéssim trobat aquí, a la conreria. De fet, ens esperava a finals d'abril de l'any passat, ja per la jornada d'un dia, i aquest any ens tornava a esperar el 13 i 14 de març, on estem per compartir durant tot aquest cap de setmana formatiu i lúdic. Això no ha estat possible i ha fet que adaptéssim no? en aquest nou format la trobada on hem participat de tots aquests reptes durant la setmana i hem acabat avui amb les formacions. La situació, el que no volíem és deixar de construir aquesta comunitat no? i continuar sumant plegats en aquest projecte que es diu Esplai. Realment, els monitors i monitores, els equips, necessitem espais de pausa, de parada, de mirar allò que estem fent i, sobretot, també de preguntar-nos com estem.
és moment, no?, de cuidar-nos per poder després cuidar també els infants i joves. De fet, la trobada d'aquest any, amb el lema aquest introspecciona't, no?, que és complicat inclús de pronunciar, introspecciona't, volíem fer això, aquesta mirada a dins, no?, veure com estem, fer tot aquest treball de cures, i això ho hem fet treballant tota aquesta sèrie d'emocions durant la setmana i aprofundint en aquestes formacions. Recordeu, no?, aquest cuidar-nos per poder cuidar també els infants i joves que els hi és necessari. Necessari també en aquesta situació per acompanyar-los, no?, en les seves emocions, en com han viscut tots aquests espais, per anar recuperant també aquests espais de socialització entre ells i elles. Un aprenentatge que ens n'emportem d'aquest any de pandèmia, no?, aquesta gestió de la incertesa, és la necessitat de planificar per adaptar-nos. Es fa necessari continuar planificant perquè és la manera d'avançar. Si no planifiquem, ens quedem quiets, ens quedem immòbils, i això no ens ho podem permetre. Hem de continuar planificant, però això sí, sabent-nos adaptar a la situació que estem vivint. I per acabar, recordar-vos, i de fet fa uns dies a l'assemblea ho dèiem, no?, us demanàvem un seguit de coses i demanàvem que poguéssim mantenir aquesta motivació, que aguantéssim, que mantinguéssim aquestes activitats, que mantinguéssim el contacte i el vincle amb els nostres infants, amb els infants i joves, que ens cuidéssim i realment que continuem somiant. Que continuem somiant, que ens en sortirem, que podrem fer un estiu, que mantindrem aquestes activitats. I és per això que ens cal continuar reivindicant, no?, i explicar-nos socialment que aquestes activitats són espais de lleure, educatius i segurs. Moltes, moltes gràcies per tota la feina que feu en aquests moments també complicats. Sempre la feu, però en aquests moments encara és molt més important aquest agraïment, aquest mantenir el vincle amb els vostres infants i joves. Junts som moviment. Moltes gràcies i visca l'esplai. Esteu preparats i preparades per conèixer la classificació final d'Introspecciona't? Després d'una setmana de reptes i nits intenses, ha arribat el moment de conèixer els 5 millors esplais de la competició. En cinquena posició, des de la zona 11, esplai Cremallera. En quarta posició, i superant els 75.000 punts, l'esplai Sant Jaume del Territori Lleida. Escalant fins a la tercera posició, amb més de 76.000 punts, des de la zona 7, esplai Xenut. Arribem a la segona posició des del territori Tortosa, l'agrupació Montsianell d'Amposta. I en primera posició, amb un total de 86.063 punts, des del territori Lleida, Club d'Esplai El Cau! Enhorabona als guanyadors i guanyadores i moltes gràcies a tots i a totes per la participació en els reptes al llarg de tota la setmana. Podeu consultar la classificació general a bit.ly/classificació-msec. Gràcies per l'eufòria i les ganes de construir junts.